Primera l'he desllantat amb un roc, i aquesta una punxa. Vols que vostès me doni que pinxeu? I no t'han esperat els altres? Bueno, és que no, la primera Què vols que anava amb el esperi? Miquel. No, la primera anava amb el Miquel i l'hem Ja, canviat. tu pregunta-li. Tu haguessis esperat? Pues... Home, i tant. Sí. Ja ho he vist. He deixat de arreglar la bici per recollir aquella noia que ha caigut. Quina noia? L'Ester. Quin Ester? Aquella Ester està de mestre allà al nostre col·le. L'Ester. Ah, vale. Esther, com, Vigila amb el tap. Ah, el Pau Claris? Sí. L'Esther està aquí? Sí. I ha caigut? S'ha fet mal o què? Bueno, Xavier, t'espero baix, jo a Montalegre. Jo me quedo a Vilanova i giro, Dora, vigila amb el tap, que si te l'empasses no t'hi cabrà la coca de recapte. Quina mala sabó, On és el recapte? Que editorial, És la tercera, tu pensava que era la segona. Ara no sé si és editorial Paco. Ostres, aquest noi molt bé, que t'ha deixat la càmera. Sí, no, n'hi ha diversos, Sí? Escolta'm, la coca de recapte és a la tercera, la qual No, cosa és a vol la dir... segona. A la tercera ens han dit allà. A la tercera? La coca de recapte és una direcció. Jo em sembla que la coca de recapte, doncs... No, Hem de Balaguer i us la pago. Nosaltres Als 100 quilòmetres, dius? 80. Ai, als 80? Home. Són totes les 3? Sí, home, si vam fer la de Guil. Però això és pim-pam. Pim-pam. No, a veure, si s'ha de fer, es fa, vull dir, això no hi ha problema. Explicaràs. Nosaltres tres, aquesta d'aquí ja la coneixem, la de Montalegre, ja l'hem vista. I jo de Sant Jordi també. Ja sé el que hi diu, hi ha allí una ceràmica que hi posa un verset del Verdaguer. Però no voleu pujar? No ho sé. Aquest, enfoca'm aquest. No. Aquí baix del cruce ella volia tirar per la curta i li hem tingut que tirar un parell de pedres. Home, no. No. Deixa'm una mica de cames a mi. Li hem fotut un parell de No, pedrades. però ara anem tranquil·letes, sí. Total, anem junts, Escolta'm, ara aneu tranquil·letes, enfoca't a tu. Ara enfoca't a tu. Rosó, no saps el que és anar tranquil·leta. Ara anem tranquil·letes amb la Eva. Quan vulgueu apretar m'aviseu. Sí. No, hem dit anem tranquil·les, és que aviam, ara quan els cames ja te les notes, Vols dir que ara això ho fèieu tranquil·les? Ara heu calentat i ja no... No, però si acabem d'arribar ara mateix, Javier. Quina sort, perquè ja fa rato que no me les noto, ja. Que a mi em passa igual. Vosaltres es comenceu a notar, jo ja no me les noto. Que quan te passes de potència també pot petar, Ja no te'n falta dir això. Bueno. Ara, i tal com la tens, si pesa i va directe al... Escolta, nosaltres anem tirant a tota pastilla i vosaltres Si no, ja no ens agafem. feu tranquil·letes i ens agafareu. Tireu. Nosaltres fem a tot drap i vosaltres ara... Que No, anem junts, que ens ho passem molt bé. Home, que Ja si no... sortiré com un avió, Amb l'ala a terra. Home, amb el que l'has un platja pots sortir ràpid, ja. El rossament amb el terra serà mínim, Ara li farà, aquí davant li farà PUM! Deixa la vàlvula una mica oberta, que vagi sortint l'aire i es propulsarà com un coet, això. La mala llet que m'ha agafat aquí quan he vist que t'anava a l'aire, dic la puta mare que la va tenir. Jo surto allà i dic, hosti, diria que hi ha un pedal allà parat. Però he pensat, dic, jo què sé, dic, que raro. Dic, com que ja veig banyons tu pedal a tot Sento una arreu. olor de sucarrim. Allí n'hi ha un que va molt cremat. Hi ha un que crema la junta de culat. Perquè som ja que encara riem, ja que no sinto les cames, almenys la boca encara no sinto. El Paco deu pensar que maricons que sou. Jo riure de plorar, però per ganes de plorar. Ah, només m'agradaria que em digués les cames que té, però continua. Ja no tenim edat. Si em quedo així me portareu a la bici, així, no? Hòstia, que si rode massa i No tot. toquis. No és l'herba. Home, no, que és l'herba, que toca l'herba. Dic, hòstia. Ara em va frenada. Ja no necessito això. No sé això, que em va No, el que sap greu és fer-se mal. Escolta'm, portem 35 quilòmetres, sembla poc, 837 metres de desnivell de pujada. No hi ha ningú cansat. La freqüència cardíaca millor que no us la diga. Jo ja no m'ho fico el pulsi perquè ja no val la pena. I són 2 quarts d'11 del matí. Va, que hora de per què em falta? Mira.
Les cigonyes. Sí. Parell de cigonyes. Això t'he ficat la mà. Com ho porteu? Porteu un tio aquí sobre el pitjor, si m'enganxo... Sort que el mallot és de color verd, que si arriba a ser de color rosa semblen flamencos. Els que ens ensenyen sempre diuen que al final cadascú va al seu puesto. O sigui, el meu puesto és aquí. No amb aquells. Mira que si m'heu de portar